que encara que siguem dos, vull dir, anem amb un pack i ja intentarem condensar-ho i repartir les nostres intervencions. I com tenim poc temps, abans de començar, sí que començarem pels agraïments, perquè no ens els voldríem descuidar. I, bueno, en primer lloc, agrair la invitació, sobretot al Joan, per aquesta oportunitat que ens dona, i també agrair-vos a vosaltres la vostra presència, perquè donada l'hora, tot el temps que porteu i que no hagueu marxat i estigueu aquí, doncs la veritat és que ens reconforta i us ho volem agrair. Aleshores, a veure, primer de tot dir-vos que ens sentim, la idea i jo, una mica uns elements estranys, no per la companyia, que ens encanta, sinó perquè nosaltres no som juristes, no provenim del món del dret i, per tant, a veure, no us parlarem ni de lleis ni d'articles que ni dominem i ens perdem. A més, aleshores, una mica la proposta que se'ns va fer era venir aquí a compartir amb vosaltres la nostra experiència. O sigui que us venim a parlar de mediació i dintre amb el que és l'àmbit penitenciari. També dir-vos que és important que nosaltres estem intervenint, o sigui, nosaltres estem desenvolupant aquest projecte tant a Quatre Camins com a Joves. Però la nostra exposició la centrarem més en Quatre Camins. Per una sèrie de raons importants és que portem molt més temps, o sigui, la nostra trajectòria és més llarga i, per tant, doncs, tenim com a més elements per analitzar i avaluar doncs, aquesta experiència. I després, perquè en relació amb el títol de la ponència, que era mediació penitenciària i implicació en els procediments sancionadors, especificitats de procediment i d'implementació en aquest centre és, diguéssim, l'experiència que més es relaciona amb el títol de la ponència i amb dos aspectes que en un dels correus que em va passar el Joan preparant una mica aquesta jornada, ell em feia unes reflexions i d'alguna manera m'indicava dos aspectes a reflexionar, que era reivindicar que els processos sancionadors també són una bona oportunitat d'intervenció i element de tractament i com podíem generar processos que evitin que determinats fets acabin en expedients disciplinaris o gestionar-los quan ja s'han produït. I crec que l'experiència Quatre Camins és la que directament es relaciona amb aquests aspectes que després la IDA doncs, abordarà i us desenvoluparà. Jo únicament, i intentaré ser molt breu, us vull situar amb el que és el nostre treball perquè també entengueu la nostra feina. A nivell així com una idea central i general, us diria que nosaltres treballem per millorar la convivència i les relacions interpersonals en un entorn ja de per si força hostil, i amb unes càrregues molt importants doncs, de tensió, d'ansietat i d'estrès. I el que nosaltres pretenem, humilment, amb la nostra feina, és poder doncs, proporcionar unes dosis amb la vida dels interns de tranquil·litat, de pau, d'alguna manera que destensionin aquest ambient, com us dic, ja de per si hostil i sobretot molt reglamentari. Com ho fem a la pràctica? Nosaltres oferim un servei de mediació de conflictes. I dos aspectes molt importants és que, de moment, és un servei dirigit únicament als interns per gestionar conflictes relacionats amb la convivència i, sobretot, amb el fet d'haver de compartir 24 hores al dia espais reduïts sense diguéssim, poder fugir d'aquests espais. Tot això bueno, dona lloc a una quotidianitat poblada de petits conflictes, més que res això del fet d'haver de compartir espais i de viure amb molta gent. Perquè es feu una idea, això vol dir que la majoria de conflictes que nosaltres atenem en el servei de mediació són conflictes que en teoria del conflicte denominem de baixa intensitat. Són conflictes de violència directa, però lleu, com us dic, que tenen a veure doncs, això amb la convivència diària i el que nosaltres els oferim
és un espai on poder tractar i gestionar aquests conflictes des del diàleg, des de la comunicació i des de l'empoderament i la responsabilització de les conseqüències dels seus actes i dels seus actes. És un servei, nosaltres ens hem de basar en els principis fonamentals de la mediació. Jo suposo que aquí més o menys, donat al públic en el que ens estem adreçant, suposo que deveu tenir una lleu idea del que és la mediació, però nosaltres hem de respectar una sèrie de principis bàsics i fonamentals i per això és un servei voluntari, és a dir, que els interns decideixen lliurement, sense cap pressió i sense cap tipus de conseqüències, si no volen participar-hi, si els interessa o no, és confidencial i és privat. I, a veure, per exemple, per salvaguardar els aspectes de confidencialitat i privacitat, us hem de dir que nosaltres les entrevistes les fem en l'àrea educativa. A l'escola tenim reservada una aula i és aquí on nosaltres fem la nostra intervenció. Aleshores, el que nosaltres el que els oferim és un acompanyament amb la gestió dels seus conflictes, però, evidentment, els protagonistes són ells. Ells són en aquest espai, a través d'una sèrie d'entrevistes, tant individuals com conjuntes, ells d'alguna manera s'empoderen i es responsabilitzen de com volen gestionar i com volen solucionar els seus problemes de relació i de convivència. Els acompanyem perquè vol dir que ells són els que busquen, exploren possibles opcions de solució i els que arriben a un acord. Un acord sempre enfocat a futur, és a dir, ells acorden com volen resoldre el seu conflicte, però també decideixen com volen que sigui la seva relació a partir d'aquell moment. A part d'aquest acompanyament en la gestió dels seus conflictes, que és la base principal de la nostra feina, paral·lelament nosaltres també fem accions de formació i de prevenció, a través de tallers, de xerrades divulgatives, de sessions de difusió. I paral·lelament en aquesta gestió dels seus conflictes, o de la mà d'aquesta gestió dels seus conflictes, treballem tota una sèrie també de competències i d'habilitats socials que nosaltres li donem molt de valor, independentment de que arribin o no a un acord i de que solucionin millor o pitjor el seu conflicte. Perquè en un espai de mediació es treballen tota una sèrie, com us dic, de competències i d'habilitats socials que creiem que, sempre pensant, que això crec que tots ho compartim, que d'alguna manera l'objectiu final és la reinserció, com a futurs ciutadans d'una societat lliure i democràtica, creiem que els hi seran molt útils i interessants. La citaré breument perquè així ja dono jo pas a la IDA. Treballem des de l'empatia, l'assertivitat, el respecte per les opinions dels altres, a la prendre consciència de les conseqüències dels nostres actes, descobrir si hi havia altres opcions per afrontar aquell incident que s'ha produït, també veure i assumir els efectes que els nostres comportaments poden tenir, com poden afectar altres persones i veure també la manera com poden reparar el mal que s'hagi pogut fer. Vale, doncs, continuo. Us explico una mica el procediment que utilitzem. Tenim dues maneres bàsicament d'accedir als casos. Una és a través d'expedients disciplinaris que poden ser el 108C i el 109D, que fan referència a conflictes entre interns, insults, agressions. No m'extenc amb això, suposo que ho coneixeu millor que jo. I després hi ha una altra via que pot ser a través de la pròpia instància que faci un dels interns o si fos una presó de dones internes, la derivació d'algun professional o la petició directa, és a dir, a mesura que anem portant més temps als centres i ens anem trobant pels passadissos persones que directament ens diuen oi, que té un companyero, que tal, que qual, i ja a través d'això podem generar aquestes primeres entrevistes informatives que de fet aquí en el gràfic o en el diagrama veieu que està separat entrevista informativa i entrevista individual, però de vegades es fusionen, és a dir, en el moment en què l'entrevista informativa és un sí, és a dir, vull participar en aquesta mediació, ja la fusionem amb l'entrevista individual per no haver
de fer el procés més llarg, no? Però ho dividim així perquè entengueu que hi ha una instància, diguéssim, més informativa i una instància més de treball de profunditat sobre el cas. Sí? Aleshores, hi ha una possibilitat que és que després d'aquesta entrevista informativa individual, a la persona o les persones que participin decideixin voluntàriament no participar, això, perquè voluntàriament no veuen clar l'opció, perquè tenen una altra opció pel motiu que sigui. Aleshores, respectuosament, nosaltres ens retirem i es tanca el cas com un cas que no hi ha voluntarietat. En el cas que hi hagi voluntarietat, intentem, després de les entrevistes necessàries, perquè pot ser un cas a dos, a tres o els que sigui, no? Poder fer una entrevista conjunta o unes entrevistes conjuntes en les quals participen totes les persones que formen part d'aquesta situació, no? Ens hem trobat en casos, per exemple, que l'expedient disciplinari hi ha dues persones, però hi ha hagut més persones que estaven en aquella situació, poden participar, no? O expedients disciplinaris en els quals hi ha implicades cinc persones, de les quals n'hi ha tres que passaven per ahí, no? Però estan incloses en l'expedient disciplinari. Aleshores, bueno, en aquest sentit, som inclusius a que pugui participar qualsevol persona que cregui que forma part d'aquella situació. Després de les entrevistes conjuntes, hi pot haver un acord escrit o no escrit, després m'avanço una mica més amb aquest tema, perquè quan hi ha un expedient disciplinari sí que, per una sèrie de coses que explicaré després, ens interessa que si hi ha un acord pugui ser escrit, però sí que des d'un punt de vista més filosòfic nosaltres sostenim absolutament un acord no escrit. De fet, podem arribar a sostenir-lo més que un acord escrit, no? Perquè l'acord escrit de vegades pot derivar una certa resquicio de desconfiança todavía, no? Escríbelo porque todavía la vamos a liar. Llavors, afegim un parell de casuístiques més de tancament, que les poso per aquí al mig perquè poden donar-se en diferents moments del procés, en els quals pot ser que un cas el derivem perquè creiem que aquella persona o no està capacitada o està en un moment en el qual, per context o pel que sigui, creiem que és poc convenient que es faci la mediació, o casos en els quals generem una gestió, una facilitació, no? El simple fet de parlar amb una persona, de fer una entrevista individual, fa que aquesta persona resitui una situació i potser no cal avançar a la mediació pròpiament a l'entrevista conjunta, no? Llavors entenem que hem fet una gestió, una facilitació d'aquest procés. Torno a la qüestió de l'acord escrit o no escrit. En el cas dels expedients disciplinaris, i en el cas del centre penitenciari de Quatre Camins, en el moment en què es va començar aquest projecte, es va acordar amb la direcció una sèrie de possibles beneficis penitenciaris en cas d'acord en la mediació. Faig un parèntesi en aquest sentit. En un altre cas de projecte de mediació a Brians 1, en el qual jo també vaig participar, precisament es va acordar tot el contrari, no? És a dir, que tot el projecte de mediació mai estigués subjecte a beneficis penitenciaris. Obre un debat que no tindrem ara, bé, no tenim temps, però bueno, el deixo en l'aire perquè em sembla que és interessant. Aleshores, en el cas que hi hagi un acord, l'acord el redactem per escrit i és un acord en el que simplement es descriu les coses que han pogut parlar els interns, i això, adjuntat a un informe, s'envia a la comissió disciplinària, que valora uns possibles beneficis penitenciaris que, acordats amb la direcció, se sap que es poden donar. Un d'ells és la cancel·lació anticipada de l'expedient disciplinari. Els expedients disciplinaris amb els que treballem solen tenir 3 mesos o 6 mesos de rehabilitació de l'expedient, de manera que si s'han donat els acords, la comissió disciplinària valora la cancel·lació a mes i mig o a 3 mesos. Aquesta seria una de les opcions. Aquí hi ha una sèrie de trames que inclús avui parlàvem amb juristes del centre. Una d'elles, per exemple, que l'intern tingui una sanció posterior a la que nosaltres estem treballant. Aleshores, és impossible que es cancel·li aquesta perquè n'hi ha una altra per davant. Després hi ha una altra situació, que és que l'intern hagi fet un recurs. Són tot de temes en els que anem aprenent poc a poc i ens anem adonant de les qüestions de diagrama de flux que igual cal anar ajustant, no? Formant part del procés
igual que en mesures alternatives fora dels centres penitenciaris o en altres casos. Un altre dels beneficis que es contempla és el retorn a mòdul d'origen, és a dir, després d'estar en mòdul d'aïllament, moltes vegades el que passa és que encara que no hi hagi una incompatibilitat, diguéssim, per evitar mals majors, es divideix els implicats en diferents mòduls, no? Llavors, n'hi ha un que igual es queda al mòdul en el que estava, però n'hi ha un altre igual se'n va a un altre, igual tenia un programa a mig fer i aquell programa pot tenir res a veure amb el que ha passat, no? O sigui, han tingut un problema amb no sé qui, però això hauria d'alterar que aquesta persona pugui seguir participant en aquest programa. Aleshores, una de les mesures que es contempla com a benefici és que aquesta persona pugui retornar en el mòdul d'origen si així ho demana. I una altra qüestió que també es contempla és poder recuperar algun destí. Si aquesta persona estava a tallers, aquesta persona estava fent alguna funció, pas que sí que en aquest cas, diguéssim que es valora dins dels responsables d'assignar, vale, perfecte, aquests destins, si hi ha la possibilitat, no? Bé, de fet tornes a la cua, no és que et tornin directament a tallers. Aleshores, volia aportar algunes reflexions més abans de disparar-vos dues preguntes perquè us pugueu quedar vosaltres i pugueu reflexionar. Una és la idea d'entendre l'espai de mediació, o l'entenem d'aquesta manera per nosaltres que tampoc portem tant de temps en l'àmbit penitenciari, com un petit espai de comunicació en llibertat, no? Entenem que a la presó moltes de les converses, moltes de les comunicacions que hi ha estan condicionades sempre a moltes coses, no? Tu dius una cosa i estàs pensant en què passarà si dic això, si dic l'altre, qui m'està mirant, estic al mig del pati en una entrevista que em portarà. Llavors, l'espai de mediació ens adonem que de vegades, no sempre, no en tots els casos, però hi ha molts casos en els que els interns s'expressen d'una manera que et dona la sensació que tenen la tranquil·litat de poder dir segons quines coses, segurament emparats també per la qüestió de la confidencialitat, no? Perquè moltes vegades sempre veus que estan fent com un sobreesforç per veure què poden dir i què no poden dir. En aquest sentit em sembla que és un aspecte interessant. Després, per la qüestió de generar espais improbables, no? Escenaris improbables, en el sentit de que un dels arguments que podria tombar la qüestió de que la mediació estigui lligada a beneficis penitenciaris és precisament la instrumentalització de la mediació, no? Igual que pot passar en mesures alternatives d'una ordenança de civisme en un municipi en el qual va un jove i diu, bueno, ¿qué tengo que hacer? Pero aquí tengo la multa. Pues el mateix. Aleshores, en aquest sentit, el que passa és que hi ha gent que ve amb aquesta lògica igual instrumental, però al trobar-se en aquell espai, aprofita aquell espai per coses que ell no s'esperava, no? Perquè s'encuentra con el otro i, hòstia, i com que l'altre segurament físicament no ha pogut coincidir més que en el mòdul d'aïllament a gritos entre ventanes, doncs és un espai en el que li passen coses. I aquí és on parlem d'aquests escenaris improbables, no? Que no s'havien plantejat i que igual tu vas a instrumentalitzar i, bueno, com me quito el parte? Però t'acaba passant una altra cosa. I després això que deia entre línies de la qüestió de que de vegades és senzillament físicament poder-se trobar per parlar d'una cosa igual és molt tonta, no? Que quan me canvié de mòdul te dejé un jersey i no sé dónde está el jersey porque ahora estoy en otro módulo y esto ha llevado una pelotera brutal. Llavors, simplement és poder-se trobar per poder parlar d'aquestes històries. I per tancar, uns dels plantejaments que us volíem fer és que ens dona la sensació que hi ha molts casos, com deia la Carol, que acaben arribant a un expedient disciplinari per qüestions de molt baixa intensitat, no? Llavors, una de les preguntes que us traslladem és, podríem intervenir abans? És a dir, podríem intervenir en mediació abans que aquesta persona hagi d'anar a aïllament? Que de vegades, de fet, ens passa a nivell de procés, perquè l'intern demana la mediació abans d'haver complert l'aïllament. Inclús de vegades ens ha passat que un intern ha fet la mediació abans de que li baixés la sanció, de manera que ha complert l'aïllament havent fet la mediació i havent acordat. La qual cosa es converteix en un absurd impressionant, no? I després, per encetar la segona pregunta, la idea és que ens dona la sensació, i això havíem tingut converses inclús amb el Joan, de dir, hi ha un règim sancionador o un règim disciplinari segurament una mica enquilosat i que té molts anys de funcionament, que es desajusta amb algunes coses
a la manera de funcionar dels centres i després hi ha, diguéssim, les eines que poden tenir els funcionaris per poder intervenir des de la informalitat. Entremig d'aquests dos pols hi ha com una distància molt gran que ens dona la sensació que porta de vegades a que els funcionaris no tinguin més remei en segons quines situacions que per evitar mals majors tirar per la sanció per gestionar com han pogut la situació. Llavors, de cara a això, ens plantegem com podríem omplir aquest espai entre aquest règim sancionador, aquest codi disciplinari tan anquilosat i la informalitat que alguns funcionaris utilitzen i d'altres no, no? Però ens dona la sensació que hi ha un espai molt gran al mig que ens agradaria poder omplir. Us deixem aquestes preguntes que pugui intervenir el company i, bueno, gràcies per l'escolta.